Surto de l'escola ben atabalat. La taula del 6 la senyor ens ha manat. Diu que demà tots ens la preguntarà i qui no estudi sense patis quedarà. 6 per 1 fan 6, per 2 12 i per 3 faran 18. 6 per 4 faran 24 i per 5 30 seran. A mi em costa de memòria, no en tinc gens. He de buscar un truc si no estic llest. Ara penso que si em faig una cançó segur que em queda i les taules aprenc jo. 6 per 6, 36, per 7, 42, 6 per 8, 48. 6 per 9 faran 54 i 66 per 10. No entenc per què hem de perdre el temps estudiant. Si tots tenim calculadores i molts aparells que ho fan, ja veieu que fàcil que és tot això. Amb la música ho aprendrem tot. Sense esforç he après tota la taula del 6. Si vols pots fer-ho, canta fort la cançó amb mi. 6 per 1 fan 6, per 2 12 i per 3 faran 18. 6 per 4 faran 24 i per 5 30 seran. No és tan difícil, només has de pensar. Multiplicar serà ben igual que com si suméssim molt. Ara a l'escola ja hi vaig content. Tinc totes les taules dins la ment. Si em pregunten com tan ràpid ho he estudiat, diré que amb el YouTube mestre està xupat. 6 per 6, 36, per 7, 42, 6 per 8, 48. 6 per 9 faran 54 i 66 per 10. El YouTube mestre ha ensenyat la multiplicació.